Parat en aquell cantó, un cantó de la ciutat, parat al cap del carrer, ell era un home parat. No sabia d'on venia i no tenia on anar, i en arribar al cantó, en el cantó es va quedar. Passaven i ell els mirava, parelles d'enamorats, agafats de la cintura, agafats en un abraç. Passaven infants i dones que tornaven del mercat, però l'home no s'hi movia perquè era l'home parat. Llums que s'apaguen i encenen la fira de la ciutat, i en el rostre d'aquell home una amarga dignitat. Si de vegades plorava, ningú no el veia plorar, res no li advertia ni veia l'home parat. Es feu un arbre de pena, es feu un arbre d'espant, allí al cantó del carrer, ple d'orgull i humilitat. Algú va avisar l'alcalde, i l'alcalde un consejal, i el consejal els qui duien la grua municipal. Com qui lleva un monument d'un carrer de la ciutat, varen endur-se una nit. L'home parat.